Quin és el resultat de l'èxit del que fem, del que treballem, de la transformació que estem fent a la ciutat, no? És creure. Creure en les coses, ser entusiastes de les coses, posar-hi el cor. Quan parlem de les superilles encara hi ha gent que agafa, sigueu prudents, tries, aneu amb cuidado, no? Pues no, les superilles són molt importants. Això genera un canvi de manera de fer ciutat. Actualment en tenim 5 en desenvolupament. Glòria, Espera Quart, Sant Ramon i Maternitat, Les Corts, Hospital Clínic, Hostafrancs, no? I per tant, el proper mandat n'impulsarem 7 més. La nostra obsessió és les noves tecnologies, com les posem al servei de les persones. I això vol dir fer invents com aquest, que és l'Ateneu de Fabricació. I ara ja en tenim, em sembla que són 4, aquest de les Corts, Ciutat Meridiana, la Fàbrica del Sol a la Barceloneta i el Centre de Promoció de la Indústria Avançada de Nou Barris, i volem omplir cada districte amb un centre d'aquests. I això jo crec que és molt important. Abans d'acabar l'any s'inauguraran els Ateneus de Fabricació d'Horta-Guinardó, el de Sants a la Casa del Mig, i a la tardor estaran funcionant 2 més els Ateneus de Fabricació de Gràcia i el de Sant Andreu en el 2016. Ser capaços de portar a les escoles de primària petits Ateneus de Fabricació per oferir formació i coneixement als nens i nenes, això jo crec que és importantíssim i aquest és el nostre repte. Per a nosaltres l'educació és futur. Destinarem 250 milions d'euros, poca broma, els propers 4 anys, manteniment de les nostres escoles i els nostres centres educatius. I nosaltres hem de fer que tots els nois i noies d'aquesta ciutat trobin les eines necessàries per formar-se i excel·lir a la seva professió. Per això necessitem un govern fort, que no vol dir un govern autoritari, obert a parlar amb tothom, a negociar amb tothom, però amb les idees clares de què s'ha de fer i on volem portar aquesta ciutat.